Començàvem repassant el decret llei que fixa quines són les sancions per incomplir. La normativa de prevenció del coronavirus ja ha entrat en vigor. A nit mateix se poden aplicar en cas que hi hagués, per exemple, qualque festa il·legal. Hi ha infraccions lleus, amb multes que van dels 100 euros als 3.000. Què se sancionarà? No dur la mascareta quan sigui obligatori, ho havia de ser a partir de dilluns que ve, però ara no està clar. En establiments oberts al públic, no informar els clients o usuaris dels horaris, de la cabuda permesa o la distància social, i també incomplir el límit de la capacitat permesa si no se superen les 15 persones. Passam ara a les infraccions greus, multes d'entre 3.000 i 60.000 euros. Organitzar festes o qualsevol altre acte amb aglomeracions, siguin espais públics o privats, i atenció, també hi ha multes per als participants de festes o actes privats si hi ha tanta gent que no es poden respectar les mesures de seguretat. També suposa una sanció greu no respectar el límit de la cabuda permesa si s'apleguen més de 15 persones, l'incompliment reiterat de la normativa o les conductes que suposin un risc per a la salut de la població. I acabar amb infraccions molt greus, entre 60.000 i 600.000 euros. Atenció, fer negoci, comercialitzar esdeveniments sense mesures de seguretat, per exemple, una party boat o festes a finques. Incomplir també la capacitat permesa sempre que hi hagi més de 150 persones i també obrir locals sense mesures, sense respectar horaris o permetent que els clients ballin, habilitar, per tant, les pistes de ball, que no està permès ara mateix. Tot això, en aquesta hora ja s'aplica, insistim, i no és tot, perquè a banda d'aquestes multes, el decret també preveu tancar negocis o retirar la llicència del lloguer turístic durant un màxim de 3 anys. Només serà en situacions considerades molt greus. Organizar una fiesta en una villa con 5.000 persones, evidentemente, entrarà a aplicarse desde el minuto 1. En aquesta situació, a més de la multa d'entre 60.000 i 600.000 euros, els establiments incomplidors o els organitzadors de festes il·legals s'enfrontaran també al tancament dels negocis durant un termini màxim de 3 anys. També els establiments turístics. Quan les infraccions se produzcan en un immueble dado de alta como viviendas destinadas a estancias turísticas, puede imponerse, además de la sanción, la prohibición de la comercialización turística de esta vivienda durante un tiempo máximo de 3 años. Seremos contundentes con estas infracciones, puesto que es una cuestión de salud pública. Per tal de poder detectar i ubicar aquestes festes, s'ha creat una unitat d'anàlisi formada per inspectors de salut, consum i turisme del govern i dels consells insulars, acompanyats de la Guàrdia Civil, Policia Nacional i també les policies municipals, que vetllaran per evitar-les.